Barcelona, any 2030. L'ampliació de l'Hospital del Mar suposarà un ambiciós desenvolupament arquitectònic amb un increment de 103.000 metres quadrats i la construcció d'un edifici sostenible, connectat, intel·ligent i resilient. Un espai amb les infraestructures i els equipaments necessaris per a poder-se adaptar ràpidament a emergències i pandèmies, amb més espai per oferir la millor atenció en totes les especialitats, concebut per ser energèticament eficient i 100% respectuós amb el medi ambient. Un nou model d'hospital centrat en l'experiència de les persones. Gràcies a un innovador sistema que combina la gestió de dades, la connectivitat 5G i la tecnologia de reconeixement facial, s'optimitzarà al màxim el temps de les visites. L'aplicació de la navegació personalitzada guiarà per l'interior de l'hospital i generarà avisos tant a pacients com a especialistes de l'ordre d'entrada i temps d'espera. El sistema també permetrà als visitants sincronitzar l'agenda de visites amb la seva ubicació a temps real i la xarxa de transport públic, per tal d'oferir-los el millor itinerari per arribar a l'hospital. Les habitacions, equipades amb els últims avenços en domòtica, proporcionaran una estada més confortable als pacients. Amb la veu es podrà controlar el llit, les llums i temperatura de l'habitació o avisar el personal d'infermeria. Gràcies a assistents d'intel·ligència artificial, es recollirà tot tipus d'informació i mitjançant una tablet a peu de llit, els professionals podran consultar les dades clíniques del pacient i explicar-li la seva evolució amb eines de realitat virtual. Els pacients també la podran utilitzar per participar activament en la seva recuperació, fer videotrucades o entretenir-se. Els diferents edificis comptaran amb nombroses sortides a l'exterior, amb jardins i terrasses per passejar i relaxar-se o trobar-se amb la família, espais verds que acosten al mar al pacient. L'hospital es dissenyarà per adaptar-se fàcilment a circumstàncies canviants, crisis com la pandèmia de la Covid-19, catàstrofes o accidents amb múltiples víctimes, amb flexibilitat per a crear zones d'aïllament per als pacients i circuits segurs per a tothom, evitant la contaminació creuada i reduint la interacció. Aquest model de construcció permetrà també transformar espais convencionals en llits d'hospitalització i d'UCI. A l'UCI, l'equipament mèdic s'integrarà en el mobiliari, sense cables que entorpeixin la circulació, facilitant la feina dels especialistes. Un entorn més humà i obert, amb menys soroll, llum natural i un sistema d'il·luminació que s'adaptarà al dia i a la nit. La prestació a distància de cures intensives o UCI mòbil, amb el 5G, l'internet de les coses i la intel·ligència artificial permetran atendre qualsevol àrea clínica. Els quiròfans integraran ressonància magnètica i TAC en el mateix espai. Això permetrà un seguiment acurat i constant de la intervenció, proporcionant tota la precisió i seguretat sense haver de traslladar el pacient. Quiròfans preparats per a intervencions d'alta complexitat, dissenyats per a la cirurgia robòtica, amb eines de realitat virtual i realitat augmentada que ajudaran en la planificació de la cirurgia i guiaran durant tot el procés. Gràcies a la tecnologia 5G, durant les intervencions es podrà realitzar una connexió a temps real amb els millors especialistes d'arreu del món. Els professionals disposaran de millors espais i recursos, amb uns amplis vestidors de més de 2.000 metres quadrats i àrees de treball obertes i compartides de 1.000 metres quadrats. També s'ampliarà el servei de farmàcia, que estarà totalment automatitzat i es transformarà i digitalitzarà el servei de patologia, incorporant la innovació tecnològica necessària per avançar en el camp de la medicina de precisió. La digitalització del procés diagnòstic permetrà obtenir dades globals i donarà pas a la intel·ligència artificial, aconseguint un diagnòstic morfològic i molecular integrat amb la màxima informació pronòstica de cada pacient. Aquestes són algunes de les característiques que converteixen l'Hospital del Mar en un centre punter en els àmbits assistencial, docent i de recerca. Un hospital proper, que té cura de les persones, compromès amb el medi ambient i amb capacitat de resposta i d'adaptació a les circumstàncies sanitàries i socials. L'Hospital del Mar 2030 s'ha ideat amb la participació dels pacients, familiars i professionals i el suport de la Generalitat de Catalunya i l'Ajuntament de Barcelona. Una aposta de futur que aspira a convertir-se en un nou espai dinamitzador de la societat. Barcelona necessita el futur Hospital del Mar més que mai.